La mascleta de Falles d'avui té nom de dona. Reyes Martí dispararà estos 120 quilos de pólvora a la plaça de l'Ajuntament de València. Quina millor forma de celebrar que estem a 8 de març, el dia de la dona treballadora. Reyes, conta'm, què has preparat? Com serà la mascleta del dia 8 de març? Bueno, pues serà una mascleta clàssica, amb tocs pinzellades modernes, perquè el final que espera en un minut tenim 600 ordres de disparo. Això és moltíssim, no? A muntó. O sigui, que tremolarem. Això és el que volem aconseguir, que la plaça tremoli, que vibre i que tingui l'espectacle que se mereix del Dia de la Dona Treballadora. La pluja ha fet tremolar Reyes i el seu equip, però finalment, a les 10 del matí, han pogut muntar la mascleta. A poc s'ha estès este mantell de trons blancs, color, per cert, segell de la casa. Reyes és dona, treballadora, empresària, jefa i mare, perquè Carlos i Adrián també treballen així a la pirotècnia. I com és vostra mare com a jefa? La veritat que molt bé, molt bé. Tindre a ma mare com a jefa, a part que és ma mare, ¿vale? És tenir una dona, ¿vale? I canvia molt perquè és molt comprensiva i moltes coses que normalment sempre fem consens en tota la família en conjunt. Com a tota dona, a Reyes li agrada tindre la família ben propet i el seu marit Bernardo també forma part d'esta pirotècnia. Bernardo, Reyes te deixa participar molt en els dissenys de les mascletaes? Home, normalment sí. Jo que dissenyem allà a la fàbrica i cada un pues, té, dins de la fàbrica pues, té un treball, no? Ella porta tota la subscripció de diners, el que val, el que deixa de valdre, i jo pues faig tot. O sigui, que la dels dinerets és ella. Por supost. Ella és la que porta tots els diners sempre. Se nota tindre una jefa dona. Mucho, porque sabe toda la faena que hay en casa y los niños todo muy bien, muy bien. Se porta muy bien con nosotras. Ella es la reina. Podrán venir otras, pero como ella, ninguna. Y está más guapa que el primer día que le vino. Así es que, para ella, porque ella todo se lo merece. Mira, Vela. Mare, eres un sol encarnizado. Toma. I Reyes, què significa per a tu disparar una mascleta com esta en un dia tan especial a la plaça de l'Ajuntament de València? Tu què creus? Diada de la dona, empresària, dona, porta dones treballant, doncs per mi un gran orgull i que la Junta Centrafallera i l'Ajuntament de València continue pensant en mi per este dia. Per mi, sí, jo crec que si me canvien el dia... Ja no serà igual, no? No, perquè és la mascleta de les dones i per les dones. Al remat ha eixit el sol. Hem muntat en un temps rècord i a soles ens queda disparar i triomfar. Reyes, moltíssima sort! I tant que han triomfat. València sencera ha vibrat avui amb Reyes Martí, la pirotècnica de Borriana. Molt bona, de categoria, carinyo, de categoria. I el dia acompanyat. Els valencians són machina. Chiques, ¿qué vos sembla la mascleta? Muy buena, fabulosa. Genial. La mejor de este año y una mujer. Això, una mascleta de dona y per a les dones. Exacto, que hoy es el día de la dona. Sí. Emocionante, ha sido súper emocionante. Maravillosa. Sempre les fa molt bones, El día de la dona. Vaya que sí. Campiona, l'any que ve t'esperem de nou per celebrar amb tu el Dia de la Dona Treballadora.